poder dissenyar la nostra base ens hem de fer una idea clara de les dimensions del paisatge, de les mides del paisatge, de la distància que tinc als recursos que necessito i també del tamany que pot tenir la nostra base. La nostra base no hauria de tenir un tamany superior a uns 500 metres d'amplada. I ja estem parlant d'una base molt gran per ser una primera exploració a mar. Probablement apenas tindria 50 metres d'amplada. Però plantegem inicialment que tindria això, 500 metres. Molt bé. I suposem que hem ubicat que la base estaria bé en aquest entorn, ja que per aquí tenim unes zones on hi ha uns recursos o unes formacions que poden semblar glaciars i per tant per aquí potser també aquí a la millor podríem trobar aigua en forma de gel, evidentment. I a la millor, doncs aquí observem que hi ha unes dunes amb recursos minerals que ens poden ser útils també per a la nostra subsistència, per fabricar elements i construir habitatges. Perfecte. Doncs hem decidit que aquesta zona és ideal per a aquests motius. És un simple exemple. Molt bé, doncs determinem on posarem el nostre habitatge, la seu, la base, el camp base de la nostra exploració. Doncs si aquí tenim aigua, aquí tenim recursos minerals, doncs estaria bé un punt entremig. Val? Mireu, aquí tenim un cràter que pot estar bé perquè està a prop de l'aigua, que en principi és més important per la vida, i no està excessivament lluny de recursos minerals. Doncs bé, entrem en el cràter, doncs aproximem-nos. I en quina zona d'aquest cràter ens podem posar? Nosaltres ens interessa el nostre habitatge que estigui en una zona ombrejada i protegit, de manera que les roques, el propi terra ens protegeixi de les radiacions solars que són molt cancerígenes, ja que a Mart no tenim atmosfera. La millor barrera contra les proteccions solars, contra les radiacions solars, perdó, són la terra, els minerals, la roca. Per tant, aquí, si ens podem posar en algun lloc que estigui ombrejat, que ens puguem assegurar que hi arribi poc sol, doncs seria fantàstic. Tindríem aquest problema resolt. Podem plantejar de posar-nos per aquí. Aquí tenim una cavitat que igual la podem aprofitar. Aquí es veu molt petita, però, bueno, jo proposaria, per exemple, aquesta cavitat. Igual té una mida de cova que ens pot ajudar. Jo ara vaig fent zoom, veieu que anem perdent resolució. Ara estic a una escala d'1 quilòmetre, 2 centímetres en la pantalla és 1 quilòmetre, i per tant veiem que és aproximadament l'amplada d'aquest forat que jo he triat, 1 quilòmetre d'ample. Anem-ho a comprovar i dibuixarem una línia. He dit que la meva base hauria de ser d'uns 500 metres d'amplada, doncs dibuixarem una línia d'1 centímetre, aproximadament en aquesta escala, 1 centímetre en la pantalla serien 500 metres. La faig aproximar, no cal una gran precisió, perquè és només per fer-nos una idea. Bé, no m'he allunyat massa, he fet gairebé 600 metres, ho donem per vàlid. Aquest seria el tamany de la meva base. Si voleu, traçarem un quadrat, afegiré unes línies més, i traçarem un petit quadrat que definiria el perímetre de la base. 1 centímetre per aquí. Aquest l'he fet una miqueta més llarg. Farem un altre. Aquí farem 1 centímetre més. I aquí en farem un altre. Encara que no em quedi perfecte, no passa res. Ara és només, insisteixo, perquè ens fem una simple idea de les dimensions. Molt bé, doncs aquí dintre d'aquest quadrat és on s'ubicaria la nostra base. Més petit que això, perquè veieu que m'he passat en algunes de les mides, però més o menys estaria ubicada aquí dins, a l'ombra, dins d'aquest forat, que sembla que hi toca força el sol. Ho podem comprovar mesurant l'elevació. Anem a mesurar l'elevació que tenim aquí. Si em desplaço, observem que aquí hi ha una elevació important i estem situant la base, veieu? Tenim els dos punts, el blau i el groc, a sobre del mapa. Aproximadament aquesta zona seria, en aquesta elevació gran, doncs es podríem protegir a l'ombra d'aquesta elevació que és d'uns 50 metres. No és excessivament alt, pot estar bé perquè podem sortir d'aquest cràter amb facilitat, 50 metres d'elevació no és excessiu, i és
és suficient elevat com per projectar una bona obra. Perfecte, hem fet les comprovacions. Aquí és un lloc ideal per la base. Molt bé. Ara que hem dibuixat el que seria el perímetre de la nostra base, anem a fer-nos una idea real d'on estem. I tirem enrere una altra vegada. Fixeu-vos que la nostra base, en relació al cràter gran, està sent molt petita. Ja és petita en relació al cràter petit. Aquí, en relació al gran, se'ns està fent molt petit. Anem a allunyar-nos més. I havíem dit que aquí havíem d'obtenir recursos hídrics. Fixeu-vos, la meva base ja és ara només un píxel en la pantalla i m'he de desplaçar fins aquí. Quants quilòmetres m'hauré de desplaçar? Calculem la distància. Des d'aquí fins aquí, que hem dit que en tenia possibles formacions glaciars. 115 quilòmetres. Aquí també hem dit que potser hi havia possibles formacions glaciars. Aquí tenim 158 quilòmetres. Penseu que si ens desplacem per Mart no hi ha carreteres, no hi ha camins, és tot agreste i per tant és molt complicat el desplaçament. Utilitzem un rover que treballa amb bateries elèctriques i la velocitat de desplaçament és molt baixa. A la velocitat de desplaçament que ens podem moure, recórrer aquestes distàncies, parlaríem d'un dia de viatge perfectament. Per tant, 150 quilòmetres seria un dia de viatge. Anem a veure les distàncies als recursos minerals que hem dit que estarien per aquesta zona. Doncs tracem ara una línia per medir la distància des d'aquí fins a aquestes dunes. Aquí. Les dunes les tenim a 400 quilòmetres. Si hem dit que 100 quilòmetres és un dia de viatge, aquí estem parlant de 4 dies sencers de viatge. Evidentment, si jo tinc l'habitatge aquí, jo no puc passar-me 4 dies viatjant en un rover a través d'un territori tan inhòspit i tan hostil. Per tant, jo he de trobar una solució. I la solució adequada, i és el que probablement es faria, és no centrar la nostra base aquí, en aquest punt, sinó distribuir-la en 2 o 3 punts diferents, que ens poguessin fer de bases secundàries. Aquí en podria haver una i aquí una, on jo, després d'haver fet el gran viatge fins allí, pugui estar-me, doncs, almenys una setmana, 2 setmanes, un mes, habitant en aquell territori i explorant els recursos que puguem necessitar. Per tant, no ens centrarem només en dissenyar la base que tenim aquí, sinó també en dissenyar les bases secundàries, els punts on podem necessitar establir segones bases. I també hem de garantir una comunicació eficient des dels diferents indrets on anirem a explorar amb la nostra base. Per tant, haurem de fer tot un entramat d'antenes de comunicació. Hem de fer arribar l'energia elèctrica des d'allí on tindrem les plaques solars fins a les bases secundàries o de construir plaques solars també en les bases secundàries, els recursos per alimentar-nos, etc. Tots aquests problemes són els que haurem d'estudiar i resoldre ara en el vostre disseny. Fixeu-vos la vostra base en relació, que ja és molt gran, en relació al que tenim per explorar pel davant, és un projecte, una aventura immensa i amb molts riscos, perquè Mart, ja sabeu que no té atmosfera, les temperatures són entre 0 graus i 50 graus sota zero a la nit, són temperatures extremes, sense oxigen, qualsevol problema, qualsevol incomunicació que es pugui produir pot resultar la mort, i una mort molt desagradable. Per tant, i el fracàs d'una missió en la que tota la humanitat hi ha apostat i que ha costat milions i milions i bilions d'euros. Per tant, hem d'estudiar bé com ho farem, com hi arribarem i trobar les millors solucions. Doncs som-hi!